Partit de bojos el que s'ha viscut avui a Sant Malferit. 7 gols hi ha hagut a l'Atlètic Balears Terol. Els primers a copejar han estat els visitants al minut 28. Gol de Dieste que supera Carl Claus. Al 41, Gavi es fabrica tot sol aquest golàs per l'escaire. Els de Mànix Mandiolà no han baixat els braços i Villapalos, passats 2 minuts, ha marcat l'1-2 per els balèricos. En el temps afegit de la primera part, bona passada de Canario i Quique Engalta, un potent xut que acaba dins la porteria. A la segona part, Hugo Díaz, que sortia des de la banqueta, s'ha erigit com a heroi de l'Atlètic Balears. El davanter remuntava el partit al minut 86, amb una bona rematada, però en el 90, el mateix Hugo ha comès penal sobre Juanma i Dieste ha marcat el 3-3. Hugo Díaz s'ha refet de l'errada i al minut 95 ha guanyat la partida el defensa del Terol i ha marcat el definitiu 4-3. Un triomf que permet sumar la tercera victòria consecutiva en Lliga de l'Atlètic Balears.